Catalunya no pot conformar-se amb ser una regió mitjana pel que fa a recerca i innovació. Ha d'aspirar a ser una societat d'alt valor afegit, capaç de competir de tu a tu amb les nacions tecnològicament més avançades. La història ens recorda que som un dels països que van capitanejar la industrialització europea i avui més que mai cal vindicar el coneixement i l'esforç com a motors de progrés. Catalunya ha d'emmirallar-se en estats com el Japó, que sense gaudir de grans recursos naturals han sabut construir prosperitat a recer de la disciplina científica i la innovació tecnològica. Tot i que representem amb prou feines un 1,5% de la població europea, el nostre sistema de recerca produeix vora el 4% de les publicacions científiques europees. Els nostres investigadors són reconeguts i premiats arreu. Això s'explica en part per l'ecosistema científic i tecnològic del que disposem. 12 universitats, 41 centres d'investigació cerca, 17 centres del SIC i parcs científics i infraestructures punteres. Més enllà d'aquest ecosistema acadèmic, que té la clara intenció de transferir el coneixement que es genera a la societat i a l'economia, cal demostrar que som capaços de dur-ho a la pràctica. Transferir recerca significa crear empreses tecnològiques i dotar de valor afegit la nostra societat. És fer aflorar el talent via doctorats industrials i atreure'l i retenir-lo a través de la recerca universitària. No es tracta només de competir, es tracta de resoldre. Resoldre els reptes en salut, sostenibilitat, digitalització. Es tracta d'aconseguir la reputació internacional que ens permeti ser un pol científic i tecnològic de primer ordre. I, evidentment, sense renunciar al nostre fet diferencial, el català ha de ser emprat, reconegut i prestigiat en l'àmbit científic. I suposo que tothom convindrà que per aconseguir-ho necessitem una xarxa robusta de subministrament elèctric i una potència base estable. Cada centre de dades d'alt rendiment pot consumir entre 40 i 80 megawatts per instal·lació. No podem, per tant, renunciar a cap font d'energia estable i madura. Com pensen compaginar l'avenç tecnològic amb el tancament de les centrals nuclears que pregonen? Les nuclears són el complement imprescindible a les renovables, l'única font, a dia d'avui, capaç de proporcionar potència constant i previsible. Si no som capaços de garantir estabilitat de subministrament i preus competitius, quina capacitat de creixement científic i tecnològic esperen que tingui el nostre país? Tant de bo aquesta moció no sigui un escarramell de desitjos i paraules buides i a darrere hi hagi autèntica voluntat i ambició pel que fa a la recerca, a la indústria tecnològica i a l'avenç de la intel·ligència artificial, perquè Catalunya té un potencial immens en aquest àmbit. Només ens ho hem de creure. Tota immigració massiva i descontrolada provinent de continents i països amb índexs delinqüencials més alts que els nostres, amb actituds misògenes i homòfobes generalitzades o amb xarxes consolidades de narcotràfic, és negativa pel país. Tant és si parlem del nord d'Àfrica com el sud d'Amèrica. Això és el que vostès no acaben d'entendre. Aplaudeixen els allaus immigratoris procedents de Sud-amèrica només perquè els nouvinguts parlen castellà. Com que parlen castellà no els importa que hagin format bandes o que provoquin baralles, agressions, robatoris. Se'ls en refum que les drogues circulin pels carrers igual que llaminadures. Ja semblen el president Pujol, que com que els marroquins aprenien català tot era xauxa. Doncs goiti, no. La mentalitat colonial els priva d'analitzar les dades amb rigor, o potser hem de dir els privava. La irrupció d'Aliança Catalana a l'engrellat polític i la tendència a l'alça que en contemplen les enquestes els obliga a renunciar a aquestes distincions irracionals segons origen i a reconèixer que la immigració il·legal sempre és un problema. Publicar de manera sistemàtica l'origen dels detinguts i interns de presó ajudarà a evidenciar la sobrerepresentació estrangera en la delinqüència i a garantir uns mínims de transparència davant de la població. Potser també contribuirà a desbanalitzar termes amb què no s'hauria d'haver frivolitzat mai i a desfer falsos mites de color de rosa sobre la multiculturalitat. Estem convençuts que tard o d'hora, fins i tot vostès, s'adonaran que Espanya és una causa perduda
I governi qui governi, el regne espanyol sempre farà frontera amb el Marroc i es arrossegarà fins la fi dels seus dies els deutes colonials generats amb Sud-amèrica. En canvi, Catalunya no. Catalunya pot erigir-se en estat i blindar les seves fronteres com fan Andorra o tants d'altres països europeus, imposant les condicions i les normes que ens convinguin. Si realment somien deixar en herència un país pròsper, segur i occidental als seus fills, només tenen una opció i no es diu Espanya. La dependència de Madrid ens condemna a l'empobriment i a la substitució cultural i demogràfica actuals. Només amb la restitució del nostre estat podrem garantir la preservació del domini cultural, polític, ètic i demogràfic del país. L'estat català ja no és una opció, és una necessitat vital. Els despatxos d'Aliança Catalana fem apostes per aviam quin grup parlamentari presentarà una nova moció sobre habitatge. Tot un clàssic de cada sessió plenària. Els mateixos polítics que no van preveure ni planificar les conseqüències de deixar entrar 2 milions d'immigrants al país, ara s'esgargamellen recitant propostes vàries per capgirar la crisi habitacional. L'extrema esquerra intenta retallar drets als propietaris catalans per regalar pisos a les del sindicat de llogateres. Els socialistes voten a favor de propostes anticonstitucionals que atempten contra els drets dels propietaris només per untar els comuns i aconseguir aprovar els pressupostos. I Esquerra i Junts neden en l'ambigüitat per no descavalcar encara més a les enquestes. Mentrestant, Catalunya continua rebent allaus immigratòries que tensionen el mercat immobiliari i que deixen sense oportunitats d'emancipació ni d'arrelament els fills d'aquesta terra. Tenim els índexs d'immigració més elevats d'Europa i no parlem d'una immigració qualificada, productiva, generadora de riquesa. Parlem d'una immigració que abusa dels serveis socials, que genera dèficit en els serveis públics, que contribueix a l'auge del narcotràfic i de la delinqüència, d'una immigració que no s'integra ni assimila, que avança en paral·lel a la nostra societat, formant contracomunitats hermètiques, predicant valors que contradiuen l'ètica i els drets occidentals. A aquests immigrants que qüestionen i recelen de la nostra civilització els hem de construir pisos amb diner públic? De debò? Els joves catalans són la primera generació de la història moderna que viu pitjor que els seus pares. Enguany, l'edat mitjana d'emancipació és de 32 anys i mig. A Europa és de 26, a Suècia de 19. Però vostès continuen encaparrats a prioritzar els immigrants en les polítiques socials. Mentre juguen a fer de germanetes de la caritat amb diner públic, els nostres fills se'n van del país. No és emigració econòmica, els estan expulsant. Els catalans cada cop hem de dedicar un percentatge més gran de la nostra nòmina per poder pagar el lloguer. En molts casos ja parlem d'entre el 50 i el 70%, però això no obre els telenotícies. La Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, que depèn d'aquesta cambra, considera més important que 80 carallots entrin una carta a l'Ajuntament de Girona exigint que el rei negre sigui negre de veritat i no un blanc pintat, perquè si no, racisme. I així tot. En un país infantilitzat per anys de governs woke, el seny i l'ordre, no en tinguin cap dubte, cotitza a l'alça. Per posicionar el grup